30 dies té novembre, com l'abril, el juny i el setembre. De 28 només un i la resta, 31. 30 dies té novembre, com l'abril, el juny i el setembre. De 28 només un i la resta, 31. Gener ens portarà neus, febrer serà variable, pel març bufaran vents i abril serà agradable. Pel maig hi haurà floració, pel juny alguna tronada, pel juliol farà calor i per l'agost forta secada. Setembre serà mig sec i octubre mig mullat. Novembre ens portarà fred i desembre el temps glaçat. Gener ens portarà neus, febrer serà variable, pel març bufaran vents i abril serà agradable. Pel maig hi haurà floració, pel juny alguna tronada, pel juliol farà calor i per l'agost forta secada. Setembre serà mig sec i octubre mig mullat. Novembre ens portarà fred i desembre el temps glaçat.